Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. Aquest mes de maig, 500.000 persones sortien als carrers de Barcelona per celebrar els èxits futbolístics del Barça, per celebrar la Lliga de Messi, de Xavi i d'Iniesta, però també la Lliga del primer equip blaugrana de futbol femení. Tanmateix, l'èxit de les jugadores va passar força més desapercebut, tant per part dels afeccionats com, i segurament és més greu, per part dels mitjans de comunicació. L'esport femení s'ha anat normalitzant força en aquests darrers anys i tenim molts símptomes d'aquesta millora en molts aspectes, però encara queda molt camí per recórrer, perquè és evident que disposa de menys recursos materials i humans, pateix discriminacions clamoroses en no pocs clubs i federacions i no gaudeix de l'atenció que segurament mereixeria els mitjans de comunicació. Avui volem parlar de l'esport femení, dels seus èxits, que són notables, dels greuges que pateix i del seu escàs ressò mediàtic, tan escàs com injust. En parlarem amb les nostres convidats, que són en primer lloc la senyora Sílvia Gavarró, jugadora d'hoquei, capitana del Club Deportiu Terrassa, benvinguda. La senyora Carla Campo, nedadora del Club Natació Terrassa, benvinguda. Hola, bona. La senyora Carme Ballesteros, atleta, benvinguda. Hola. Una veterana ja del programa, ens va acompanyar en una altra edició. I finalment el senyor Albert Montull, que és directiu de la Federació Catalana de Futbol i president de la Comissió de Futbol Femení. Els voldria començar fent una pregunta. En l'àmbit de l'esport femení ens trobem amb una paradoxa bastant curiosa, i és que trobem nombroses dones, noies, nenes que practiquen esport, trobem també grans èxits, però en canvi els recursos de dels quals disposen continuen sent molt escadossers. Això és difícil d'assimilar, no, senyora Gavarró? Sí, està clar que potser de cara a un principi les oportunitats que tenim de base són les mateixes. Tu pots entrar en un club esportiu tant sent nen com sent nena amb una base, però està clar que el ressò després mediàtic que tenim en els dos sexes a la llarga és totalment diferent. Carla? Sí, jo voldria fer referència als últims Jocs Olímpics. La delegació espanyola, la gran majoria, ara mateix no sabria dir-te quants, però penso que de 14 medalles, 11 van ser de dones, i realment mai s'ha fet el ressò que realment això es mereix, que es fa durant el mes després dels Jocs Olímpics, però a dia d'avui ningú se'n recorda de qui va ser aquelles persones, almenys a la natació, la Mireia Belmonte, que va aconseguir dues medalles en els Jocs, i no la coneix tota la societat com l'hauria de conèixer. I sí, penso que encara ens falta un llarg camí per arribar on hauríem d'estar-hi. Sí. Senyor Ballesteros. Jo crec que sí, que és això. Bueno, a nosaltres també ens passa el mateix en l'àmbit de l'atletisme. Doncs ara no puc dir ben bé el mateix, perquè ara s'han afegit moltes noies, està de moda això del córrer, però quan s'ha de dir alguna cosa mediàticament a la tele o als diaris i tot això, la majoria de les vegades, segons a quins diaris i mitjans de comunicació, diuen els tres primers de la marató o de la mitja marató, de, no sé, d'allà on sigui, i potser la primera, així algun dia se'n recorden, i la segona, però la tercera de vegades se n'obliden, o de vegades només posen la classificació masculina i punto. I això encara ens està costant. Igual que les fotos dels diaris, la majoria de vegades la dels nois, vull dir, entra el noi amb els braços oberts i la noia, doncs, bueno, ja escrita a sota. No és el cas d'aquí, de Terrassa, però bueno, altres diaris. Es fa molt renom amb el masculí, sempre. Senyor Montull, quina és la seva percepció des del món de la gestió? Recordem que vostè pertany a la directiva de la Federació Catalana de Futbol. Sí, doncs nosaltres en principi des de la directiva hem fet una aposta sincera i potenta per el que és l'activitat de la dona en el món de l'esport femení i del futbol, en tots els aspectes, no només a jugadora, sinó en tots els aspectes que pugui haver amb el que és una entitat esportiva de futbol. I el que deies abans d'aquest any que el Barça va guanyar la Lliga i que va sortir l'autocar acompanyant el primer equip, és un detall molt maco per part del club. Crec que és important, crec que és interessant. Hi ha gent que us ho ha criticat, potser, perquè ho ha vist com que... Jo crec que és interessant, perquè molta gent s'ha fet ressò que hi havia un equip femení de futbol que fins ara no se sabia, molta gent estic segur que ni ho sabia, i senzillament crec que va ser una oportunitat per les noies molt important, però perquè la gent sapigués també que hi era així.
La veritat que va ser una lliga molt disputada, la segona consecutiva que guanyen. L'any passat també la van guanyar, eh? El segon any consecutiu que la guanyen. I aquest cap de setmana se juga la Copa de la Reina. I bé, des de la federació entenem aquestes coses com una cosa positiva, però la nostra potenciació, la federació el que pretén és fomentar l'esport en els aspectes. I això va ser important perquè els medis se van fer ressò, van tenir que fer-ho. Perquè d'una altra manera costa molt que la premsa es faci ressò d'aquests èxits, perquè al final, el que dèiem abans, una medalla a una olimpiada, si és d'una noia sí que compta. M'entens? Vull dir, a on sí que ho diuen. Perquè és una medalla més, i la compten com una medalla de tothom. No? Sí, però aquella noia que ha guanyat la medalla no ha tingut la mateixa oportunitat, les mateixes facilitats que millor el noi fent la mateixa activitat esportiva. O sigui, això és un tema destacable. I la situació és la mateixa en l'àmbit de l'esport femení individual i en els esports d'equip? Podríem apreciar algun tipus de diferència? Potser en l'àmbit individual les coses estan més normalitzades o no podem generalitzar? Jo crec que la diferència és molt gran. En l'esport individual no hi ha una discriminació com aquell que diu a l'esport femení perquè tots nadem les mateixes proves, o sigui, en la natació, en el atletisme no ho sé tant, però penso que en l'esport individual no es nota tant. En canvi, en els esports d'equip es fa molt més ressò, sobretot els mitjans de comunicació, que són qui difonen a la societat el que passa en l'esport. Crec que és on més es nota, sobretot en el waterpolo. L'equip femení de waterpolo van fer plata olímpica i en el futbol, el bàsquet, bueno, no, el hockey, el hockey mateix. Estàs d'acord, doncs? Sí, sí, jo penso que sí. En el seu cas, potser en esports individuals no ho tocava tant, potser sí que és cert que és més equitatiu, però així com els esports més en equip, a veure, en el cas del futbol i la rua i tot es va veure claríssim, però ja des de sempre només cal anar a veure el mateix partit de la Copa de la Reina de final o la Copa del Rei de final i no s'assemblen. En aquest cas, per exemple, a hockey s'ha donat el cas que ha sigut els dos, ho hem fet al polo i això també ha ajudat a cridar més gent. Els dos hem fet la mateixa competició el mateix cap de setmana i jo penso que això és superpositiu perquè ja incita tothom a no només anar a veure els nois que juguen a la Copa del Rei. Ja vas... Tothom ja és com un event i tothom ja va i jo penso que aquest aspecte va ser molt positiu. Pues per fomentar una mica també la part masculina, a veure que en el hockey també s'han aconseguit grans èxits a nivell femení. Però... Potser en l'hockey la situació estava normalitzada abans que en altres esports? Hi havia més tradició de participació de les dones o no? A veure, potser algú va tenir a veure el 92 que van fer medalla d'or i que no sé què... Jo potser aquest ja va ser com un punt de dir, ostres, doncs les noies també poden jugar a hockey, les noies també poden guanyar coses. Ens han arribat a una final olímpica, l'estan guanyant. I des de... A veure, a Terrassa sempre hi ha hagut tradició d'esport, d'hoquei, sobretot. I jo crec que tant nois com noies, jo a l'escola, a la classe, jugàvem tant nois com noies i hem seguit els dos doncs, més o menys en proporció, que en aquest sentit hi ha equips... Passa que sí, que no té exactament el mateix ressò, tot i que ara jo penso que s'està fent una bona feina aquí a Terrassa a nivell femení de hockey, que s'està incorporant molt a el que seria els diaris, ja no veus la plana dels nois de dalt a baix i el trosset de les noies, ja ho veus més que estem els dos allà. Sí, inclús amb la gimnàstica artística, que jo soc entrenadora, també es veu, vull dir, abans sortien... res, els retallets aquests amb lletres ja fiquen ja fotos de les nenes i vull dir, ja és... com és... Moltes vegades en aquesta vida acabem fent-nos la mateixa pregunta, que és què és primer, l'ou o la gallina? I en aquest cas també. Podríem dir que hi ha poc esport femení als mitjans de comunicació perquè suscita poc interès o suscita poc interès perquè té poca presència als mitjans de comunicació? Com ho veieu, això? Qui vol ser el primer intervenir? Bueno, mira, jo sincerament el que crec és que avui en dia la societat és molt competitiva i al ser-ho tant... doncs a vegades hem de veure els medis a qui va dirigida la situació. Està clar que els diaris estan per vendre diaris, i llavors, lògicament, com que la societat està enfocada d'una manera, que encara costa de canviar tot això, doncs ho encaren a qui compra el diari. Normalment un diari esportiu, si el trobes al bar, el veus al bar, i lògicament està obert per tots els públics. Però hem de veure qui compra aquell diari.
i aquí va dirigit. Per tant, potser l'interès d'aquella persona que compra el diari no és tant el futbol femení, perquè no hi ha una cultura. La cultura l'estem guanyant pas a pas, però costa, encara estem dintre... Jo no vull catalogar la societat de cap manera, però està claríssim que sí que hi ha una tendència a canviar les coses perquè les persones madurem i la societat està madurant unes situacions lògiques, però crec que els diaris, per exemple, estan enfocats molt pel masculí, perquè, però hi ha molta, hem de dir-li al diari que hi ha molta senyora, molta noia, que compra el diari també. I quan això ho puguem constatar clarament, doncs això que diuen de les estadístiques, potser també s'hi posaran a treballar una mica més el tema. Sí, d'acord amb el que deies, que potser doncs, a poder jugar, fer un partit per televisió de noies o de nois, doncs, o una competició en la que hi hagi un masculí i un femení que conjuntament juguin en una instal·lació un darrere l'altre, compagina, crea una inèrcia que veus un i l'altre, i per tant, potser la gent veurà els dos partits. I això és important, la catalana ho farà ara amb els campionats de Catalunya, que barregem nois i noies, primer un partit de noies, després un partit de noies, un de nois, i la gent els veurà tots. I també així ho demostrarem, que un partit de noies també pot ser molt interessant. En canvi, la gent, és que és un rotllo veure el partit de noies, a la tele, perquè no m'agrada, però no diran mai, també hi ha partits de nois que són molt avorrits, llavors també hem d'entendre que hi ha partits de nois que són molt interessants, com tota la vida, i a vegades hem de demostrar que les audiències també són interessants. Això és com les curses, l'atletisme igual, tu veus una final de 100 metres de nois i veus una de noies, i les noies també, vull dir, tu estàs allà, jo estic enganxada el mateix amb... quan fan els nois que les noies, quan estic veient alguna cosa per la tele. I ho fan compaginalment. Exactament. Nois i noies, nois i noies. Inclús quan fan les semis, quan fan els quarts de final, tot això, ja estàs... Però, clar, això també és... Normalitat. Exacte. Això també és conscienciar la gent que hem de ser iguals. Sí, sí. Però és que jo penso que això ja ve de molts anys enrere, que les dones van estar allà discriminades, o sigui, excloses quan no podien treballar fora de casa. Saps que tot això ve d'avantpassats molt, molt, molt antics, si vulguis o no, els humans són de conceptes precisos i fixes, llavors costa molt, molt, molt canviar. La natació és final masculina, final femenina, com en l'atletisme. Però realment penso que té raó, perquè igual que a natació es pot conèixer molt més a Michael Phelps o en nois, en atletisme jo conec a l'Usain Bolt i no conec a la noia que guanya els 100 lliures, per exemple. O sigui, es fa molt més ressò sempre dels nois, no sé si és perquè són més bons o no, però realment els mitjans ens mostren molt més el noi. Hi ha molts referents masculins, molts i també referents, són femenins, però no ens els ensenyen tant, no? No ens els mostren, exacte, llavors, exacte. Clar, sense símbol, clar. Símbol, el Phelps, i t'acaben quedant doncs, aquests noms. No et queda, i que tindrà el mateix mèrit, i que li haurà costat el mateix arribar fins allà, però des d'un àmbit que tu estàs a casa, que no coneixes potser aquest àmbit esportiu, tu acabaràs coneixent, suposo, el nom doncs de... I potser que el tercer tampoc sabria dir-te el nom, però, i que tindrà el mateix mèrit, però en aquest sentit sí que s'hauria de tractar per igual. I creieu que hi ha esports que són més femenins? És una pregunta provocativa, perquè encara us trobeu que a vegades hi ha gent que diu què fa aquesta Joana a futbol, en canvi troba bé que jugui a voleibol o hoquei. Això encara és molt freqüent, massa freqüent? És massa freqüent, segur. Massa. És igual de freqüent que quan tu ve potser algú i tu li compres un cotxe a la teva filla i et diuen, ala, però si això és de nen. M'entens? És que és el mateix. Però vol dir que això... Per què és de nen? Clar, vols dir que no... Per això... Jo crec que aquests prejudicis els tenen els homes, diguéssim. Tenim aquests prejudicis, a vegades pot passar. I tant. Hi ha prejudicis i coses que són pautes pactades, fetes, ja són establertes, i tu has de donar un pas enrere i dir, aviam, això, analitzem-ho. Si et deixes portar per el que és la tendència, al final hi caus amb aquest parany. Jo tinc una nena que té 13-14 anys i sincerament t'he de dir, ella és sòcia del Barça, com la meva dona, i jo també, però ens agrada el futbol i això. I al principi, potser, doncs, porta la nena al futbol. M'entens? Si fes un nen, ni m'ho plantejaria, portar-la al futbol. Perquè està clar que un nen el portes. La nena t'ho planteges o no? No t'ho planteges, però tu ho has de pensar. No et surt de, perquè quan aquest nen el portarem a jugar a futbol. No diràs, aquesta nena la portaré a jugar a futbol. Ja l'encararàs, què vols fer, nena? El nen, futbol.
No sé si m'entens. Perquè el pati ja hi juga a l'escola, i si aquell nen no juga a futbol a l'escola ja és un discriminant. Ja és raro. Ja sí, ai, què fa, no juga. I si juga la nena, diu, què fa aquesta nena a jugar a futbol? Sí. Que són perjudicis, m'entens? Vull dir, a vegades dius, caram. Però bueno, això és una cosa que ja et dic, sí que tens raó que la societat ja ve d'enrere. I no de tant enrere, com deies, no et pensis. No. No de tant. Va canviant mesuradament. També encara hi ha gent avui en dia de la nostra, de la meva, de la meva generació, inclús de la teva, que encara no ho té massa clar. Sí, sí. Però bueno, la dona, jo estic convençut de que no trigarà tant. Hi ha una certa normalitat amb algunes coses. I bé, jo crec que està encarat, trigarà més o menys, però ja, la cosa va més normalitzar, el que et dèiem abans, el Barça té 20.000 noies sòcies, per dir-te alguna cosa, ja hi ha una vicepresidenta de l'Espanyol, hi ha una senyora que és la vicepresidenta, hem d'anar entrant ja dintre d'altres responsabilitats en gestió esportiva. Per incorporar-nos també en la gestió en equips. Sí, en... coordinadors, entrenadors, àrbitres, presidents i presidentes, igual que hi ha regidors, regidores i alcaldesses, i la Merkel i tots aquests. Vull dir, tot, al final, vull dir, la dona està incorporada en qualsevol activitat de la vida, i doncs el que li cal també és que se li doni la responsabilitat, i la capacitat ja la té. Falta que algú li doni l'oportunitat. Potser ara una de les grans assignatures pendents és incorporar la dona a les juntes directives en una certa paritat, diguem, perquè ara la seva presència és molt minoritària. És mínima. Jo ara em posava a pensar quan dèiem això, i pensava, si tots els presidents dels clubs de natació, tots són homes. Tots, no? I dintre de les juntes, sí, hi ha dones, però les incorporen perquè necessiten un mínim de... Obliguen. Obliguen a un mínim de... Bueno, va, complim. Exacte, per això, però em ficava a pensar i dic... Però dona-li responsabilitats. Doncs posa'ls-hi, a les juntes hi són, però amb responsabilitat. Clar. Això és una cosa que és normal, això ha de ser normal. Perquè t'han d'obligar si no ho fas, home. Com és això? No. Hi ha un esport que és força singular, que és el corfbol, que té com un dels seus elements més destacats, el fet que és mixt. Això creieu que seria interessant que es pogués estendre en d'altres esports? És a dir, que no només hi haguessin equips masculins i femenins, sinó, per què no, equips de futbol o d'hoquei? De fet, ja es fan coses, perquè coses mixtes, de vegades sí que es fan alguns esports. Relleus. Sí, relleus mixtes. S'han fet, a veure, partits de futbol així, més amateurs també s'han fet mixtes. Ara em sembla que els escolars també fan... bàsquet, fan algun partit de bàsquet mixta, també. Seria una tendència a anar potenciant o seria desnaturalitzar aquests esports? Jo penso que no els interessaria als mitjans de comunicació. No, cara de cop. Jo crec que no. No els interessaria, no crearia aquesta... A veure, a nivell escolar, jo penso que quan estàs treballant al hockey de base, no sé què, jo, per exemple, vaig jugar amb nois fins que tenia 12 anys, pràcticament. Jo em va anar estupendament, que també agafes un altre ritme i t'enganxes també del ritme dels nois. I que... De fet, el futbol fins a una edat ja pot ser mixta, i les noies que juguen a futbol amb equips masculins potser tenen un nivell de competició més alt. Al moment que estem competint, jo crec que doncs, les noies tenen unes característiques, unes peculiaritats, i els nois tenen unes altres. A l'hora de competir, crec que... cadascú ha de competir amb els nivells de cadascú pot i no barrejar-ho. Però sí que es pot, si és per fer una participació, per jugar o per passar una estona, o per el que sigui, com a hobby, sí, però quan entra el punt de competició, el nivell d'exigència és més alt i a partir d'aquí crec que hem de jugar tots amb les baralles que cadascú tingui. Són ritmes diferents. Sí, també tenim condicions físiques diferents. I això no s'ha d'amagar, són diferents, les condicions físiques són diferents. Sí, però no ens ha de condicionar tampoc. Jo, per exemple, clar, jo entreno amb nois. Clar, i em va molt bé, perquè quan entreno sola no tibo tant, perquè t'acomodes a un ritme i ja està, però si tu vas amb un noi que veus que el tio va tibant, però hosti, tu inclús vas parlant, vas ofegada, però vas parlant i vas dient, i quan acabes dius, hosti, però si hem fet tant... I també us haig de dir que, bueno, que per l'altra banda, pues, també ara hem fet, ara aquí a Terrassa s'ha fet un grup de noies, que els ha fet el California Sport, i sortim de dilluns a dijous pels matins dos dies i dos per la tarda i ja tenim, jo no sé si una quarantena de noies que surten cada dia
i només noies, m'entens? Jo sé que és només noies, i veus allà la samarreta taronja per Terrassa, per les fonts, per tot arreu, i són noies, i també va molt bé, i que van començar caminant, i ara ja t'aguanten 10 i 11 quilòmetres. Però que també, que el que sí que em vull dir, que és que anar amb nois a entrenar, millor, molt positiu. Sí, nosaltres també. Molt. De tota manera, hi ha qui diu, les dones tenen més fortalesa mental que els homes. Sí, jo crec que això som més indiscutible. O sigui, més sabem patir més. Sabeu patir més, jo penso que sí. La capacitat totalment. De patiment. Exacte, la capacitat de patiment és molt més gran, és gran que la d'un noi. Penso, no ho sé. Aquí sí que no sé què dir-te. El senyor Montull farà una cara d'escepticisme. No, està bé, està bé. Sí. Sempre s'ha dit i està comprovat. Sí. I tu, Sílvia, com ho veus? Sí, però potser no les... Clar, en esports individual potser sí que activa molt més la teva fortalesa mental i tu estàs tu sol quasi davant clar, del repte que... i clar, enfocar-ho potser a dins d'un equip que també és diferent, sí que has de posar-hi molt de la teva part o en moments puntuals ser conscient de, ostres, vale, aquí doncs, és un punt molt important, però saps que estàs abraçat amb un equip clar, que també potser és diferent. Estar en un esport individual que portes tu entrenant tota una temporada per aquell moment. Potser amb esport en equip es rebaixen aquesta pressió amb tu mateix, potser. Perquè tens tots els dos. Però potser amb la persona, no? Hi haurà persones que potser s'ho prendran d'una manera o d'una altra. Més... Hi ha gent que ho viu amb més passió, potser. Potser amb la persona. Però de tota manera, vull dir, potser la clau de tot això és agafar el compromís, no? Hi ha gent que té compromisos, tant amb equips com a individuals, i depèn de la persona, el caràcter de cadascú, potser tindrà més fortalesa, no? Bueno, però en general... També teniu més dificultats per aconseguir... Clar. Llavors potser te'n fas més forta, no? Sí. Exacte. Bueno, i a més, amb més coses, no només amb l'esport, eh? Jo crec que amb l'esport, amb la vida quotidiana i amb tot, amb ser mare, amb tot això, crec que el Cocu el tenim molt ben preparat. Quan estàvem preparant aquest programa, el nostre productor, en Carles Tost, ens passava documentació molt interessant i ens posava l'accent en una dada que ens ha cridat l'atenció. Un 85% de les dones deixen de fer esport quan arriben a l'adolescència. 85%. 85. És un percentatge altíssim. Molt alt. Per què creieu que passa això? A vegades es parla de la conciliació d'horaris, que és especialment complicada, però això potser passa més endavant quan les dones tenen fills. Però en l'adolescència, per què creieu que hi ha aquest abandonament tan gran? Jo crec que s'espanten una mica també amb tot el que els hi ve de nou, perquè ara cada vegada són més aviat adolescents. Exacte. Perquè jo també t'ho dic, perquè jo estic treballant a escoles des de fa molts anys i jo ho veig. Jo les nenes, abans amb 13 anys encara eren nenes. I ara amb 10 o 11 anys, 10, amb 10 ja, vamos, ja estan a l'edat del pavo, ja comencen a deixar l'esport perquè prefereixen, pues, jo què sé, aquestes hores de pressa me'n vaig aquí a la placeta amb el amic, no? I jo crec que després, com que s'han de preparar, perquè que si l'ESO, que si tot el que els estudis i això, ho volen tenir tot, volen tenir més com més temps lliure i, bueno, i alguns sí que l'aprofiten, però els altres no, Ja, però jo crec que és això, que no... I a vegades poden ser els mateixos pares i mares els que sembla que atorguin més importància a l'esport que practica el noi que el que fa la germana? A veure, en el meu cas, jo tinc una germana gran i un germà gran i no va ser així. No va ser així, no. Millor. Vull dir, anàvem tots tres i va, deixo tu aquí, porto l'altre allà i vull dir, amb els tres hem sigut igual i penso amb el hoquei potser... Passa que les nenes, sí, com deia, a veure, van més enllà, potser, últimament, sí, però tu si realment vols seguir fent allò, no ho deixaràs perquè estàs fent l'ESO i perquè no sé què. Si realment vols trobar temps, el temps el trobes d'on sigui, per combinar l'esport amb els estudis, amb l'amiguet que tens a la plaça. I crec que acabes trobant moment per tot, però sí que m'ha sorprès el percentatge. No, però és. Sí, perquè, sí. Bueno, perquè és que està... Sí. És que es veu, a més. Es veu. Crec que la Carla volia intervenir. Sí, penso que potser tenen altres preferències en aquell moment que arriben a... Això ha de decidir com creixem més ràpid que els nois, o sigui, ens fem com grans més ràpid. Sí. Clar, ho deixen abans, com qui diu l'esport. I com la societat no li dona tanta importància a l'esport femení, i sí, en l'àmbit femení, a altres temes, com seria, doncs, no sé,
comprar o més el tema més de moda o temes de concerts o de música o coses més així, doncs van més cap a altres àmbits. En canvi, els nois sí que, com la societat també i els mitjans de comunicació li donen més importància, doncs tot és un cercle. Jo penso que tot està molt unit, des dels mitjans de comunicació fins a aquesta... Estem travessant un moment de crisi molt severa i una crisi molt pertinaç que fa molts anys que dura, i entre els molts efectes negatius que té hi ha el de la fuga de talents. Trobem molta gent jove, molt ben formada, que està marxant a d'altres països en busca d'unes perspectives més falagueres. Estic pensant en metges, en enginyers, en científics. Sí. En l'àmbit de l'esport també s'està donant això, en l'àmbit de l'esport femení concretament, Carla? Moltíssim. Sí. A la natació hi ha una fugida, bueno, fugida, com aquell que diu, a Estats Units aquests últims anys. Al·lucinant, al·lucinant, eh? Tothom que parles, i l'any que ve encara més, no, l'any que ve vaig a Estats Units, com donen beques amb la universitat i compaginen molt bé això de l'esport i la universitat, molt, algo que aquí a Espanya falta totalment, doncs cada cop són més la gent que se'n va, sobretot a Estats Units, és impressionant. Quina és la teva percepció, Sílvia? Sí, cada vegada s'han donat més casos, que amb hoquei amb noies, també, doncs, molt atractiu d'anar allà, reps una beca i sobretot que tenen molt la consideració aquesta de combinar l'esport amb el que seria tot el tema de la universitat. I els hi compaginen molt bé i els hi permeten certes, els hi posen un programa perquè elles puguin anar seguint el curs i ho compaginen amb l'esport. I als Estats Units també ha sigut, sí que s'ha donat, i també doncs, en el cas del hockey hi ha gent que o busca experiències o per aquí a Europa, o no sé què, però sí que a nivell acadèmic ha sigut a Estats Units, que ara cada vegada hi ha com més oportunitats a nivell de compaginar les dues coses. Clar, és que per molt que s'arribi a una situació d'esport d'èlit, en el cas de la dona, malauradament, això no és garantia en absolut de poder viure'n, no?, de l'esport. No. Hi ha un detall que deia, diu, tu què vols ser de gran, nen? Jo vull ser futbolista. Yeah. La nena diu, jo vull ser futbolista, però has de buscar una feina. Sí. M'entens? Yeah. Vols dir? Malament ho tindrem, però pensa que, per exemple, jo vaig un detall, als Estats Units el futbol és el primer esport, els homes no ho és, el futbol és un esport de molta participació. A Anglaterra es juga molt a futbol, a Alemanya es juga molt a futbol. Tu, per un detall, el Barça té un pressupost de 300.000 euros, que és molt diner, déu-n'hi-do. Però l'Olímpic de Lyon en té un pressupost de 6 milions d'euros. L'equip femení, Aquest és el ritme, Entens? Possiblement hi haurà jugadores que estan jugant a primer nivell al Barça que poden marxar, com estan marxant, del Rayo Vallecano o d'altres clubs de fora, que se'n van a jugar a Anglaterra, se'n van a jugar a les que més destaquen, hauràs marxar més d'una, I els podran estudiar, podran tindre uns diners... O un pis, o compaginar, o buscar-te una feineta... Els pressupostos són diferents, perquè la repercussió és diferent, perquè els medis fan un seguiment... És una altra història. Aquí estem molt abocats a futbol, futbol, masculí, Barça, inclús el Barça es menja tot, vull dir, clar, és difícil. Volies intervenir, Carla? No, sí, penso totalment el mateix. I sobretot el que fa pena és que se'n vagin la gent de gran nivell que tenim aquí, que se'n vagin gent que ha estat aquí entrenada des de ben petits, que s'han format aquí, que després acabin marxant als Estats Units perquè aquí no acaben de rebre tot el que necessiten. És bastant. I mira que allà, almenys els nedadors no els hi paguen una beca com aquí, els hi donen una beca d'estudis i amb això ho fan tot. Però... fa pena que la gent hagi d'acabar marxant. Canviem una mica de tema. Hi ha una situació que crida força l'atenció, és que hi ha moltes esportistes a nivell individual o molts equips femenins entrenats per homes. Per què es dona aquesta circumstància? És una cosa que vosaltres veieu amb bons ulls? És perquè ha sigut així i arrosseguem una tradició? Sí. No és per la tradició, Sí? Sí, perquè jo crec que hi ha gent formada per entrenar a tots els esports que es fan, vaja. Això hauria de ser normal si les dones també entrenessin nois. Sí.
Però és que, per exemple, en el cas de l'atletisme hi ha noies que, entrena, que poden Sí, entrenar nois clar, perquè... però posa't una noia entre un equip de futbol masculí. És que no... I Bueno, és... però per què no ho Bueno, fem? Perquè no potser s'ha perquè hi fet... ha gent que gestiona aquelles entitats, coordinadors, el que sigui, Correcte. que no donen aquesta oportunitat. Clar. M'entens el que dèiem abans? D'anar a buscar doncs, que la dona pugui anar a dirigir una entitat de futbol. Per exemple, presidenta, però la presidenta no que estigui allà perquè l'ha posat algú, no. Una persona que gestioni aquella entitat. Com dèiem abans, de president de federacions o coses així, no? La dona està preparada per poder-ho fer igualment que un home. Això no hi ha cap problema. Ara, quan la dona s'hi posi, doncs que no es marqui, no es quedi, és un prototip. Dona, això, futbol femení. Home, masculí. No és això. El que hem d'intentar és canviar aquesta tendència. Clar, perquè tu vas per la Rambla i veus els policies municipals, noies, nois, Evidentment. i oi que Sí, serveixen les bastant. noies també per ficar una multa i per anar darrere d'un tio Caram. que robi alguna cosa, doncs sí, per l'esport també, no? Sí, Diria, clar, sí. clar. És que és... Potser en categories inferiors sí que es veu més, però un cop arribes a dalt, en categories ja més de divisions Sí, d'honor o el eh? que seria dalt, jo entreno, porto entrenant des de que tenia els 18 anys. I porto entrenant en categories inferiors. En canvi, quan arribes a dalt, ara ho pensava i dic, sí, de fet, no hi ha cap entrenadora ara per ara. No, però és com el Carballo, que entrenava les, noies, les nenes d'artística. I hi ha noies i estava aquest senyor, però pues és el mateix. La noia que entrenava les noies també podia entrenar els nois, perquè és que la titulació és la mateixa. I Evidentment. Sí, és que però no es no, veu, eh? no No, hi ha no es veu res. gens. O sigui, jo crec que ja és de tradició de tota la vida Clar, que perquè... són sempre els entrenadors els homes. Perquè a la natació tots són homes, tot. L'interessant seria que Tot, aquestes almenys la noies... Tarrés. És que, No. clar, però Sí, aquestes noies... però... Sí, mira, aquestes noies que potser... Aquest 85% de noies que deixen l'activitat esportiva, si no fos tan exagerada aquesta tendència, Ja. i aquestes noies que deixen l'activitat després passessin a fer un altre tipus d'activitat dintre la mateixa disciplina, doncs podria anar bé. Perquè aquestes noies que ara estan fent, que estan competint en natació, en atletisme, en hoquei, després ho deixessin, tu ja estàs entrenant, ja tindràs una tendència a poder arribar i anar fent entrenament, tu poguessis ser entrenadora Sí. després i entrenessis nois i noies, poguessis entrenar un noi i preparar-lo per competir, igual que un atletisme, no? Jo ho Però això soc, ho fas, d'entrenadora eh? Però de... això No, es no, ho fan... soc, d'atletisme ho soc, però no entreno a ningú. No Al entrenes a contrari, ningú. m'entrenen encara. Però tu estaries però ho soc, preparada completament per i entrenar tant, nois i el que clar. Jo convingués. vaig fer el curs amb nois i amb noies, vull dir Evidentment. que tot això ens ho hem tret, tant nois com noies. Clar. Vosaltres preferiríeu estar entrenades per noies? Perquè potser entendria millor la vostra psicologia? Sí, per què no? Sí. Sí. Sí? Home, jo crec que a vegades sí, eh? Bastant. O Sí. sigui, penso que una noia entén molt i que no ha de ser menys dura, ni menys exigent, ni menys... O sigui, potser la Terrés, per exemple, és duríssima i Sí, tothom sí, la sí. coneix per el que ha passat, però penso que pot haver crear un feeling més proper i et pot entendre més en algunes situacions que Hi ha més un home no empatia. t'entendria. Jo crec que hi ha més empatia. Sí. Realment, amb el grup de noies que surto jo, que sortim a córrer, que entreno ara, també em motiuen. Clar, diu, és que és molt diferent entrenar amb una noia, diu, perquè clar, tu li pots explicar, jo què sé, el dia que tinguis algun problema de dona o el que sigui, i clar, hi vas amb un noi i no li dius, hosti, doncs avui, m'entens, segons quines coses te les guarda. En canvi, és Però una vols mica dir que una més. noia no podia entrenar un grup de nois? Una noia, i tant, Clar, clar que perquè sí, jo per què crec no? Sí. que seria completament el mateix. Normal. Jo crec que inclusió et diria més, una noia potser en certs moments que hem dit abans a l'hora de disciplinar-se seria més exigent a vegades en certs moments. Potser... Escolta, Exacte, jo sí. tinc nois a la gimnàstica. Jo entreno nois també a l'artística. Les noies, per la seva I dificultat què? d'arribar-hi, jo crec que quan s'hi posen, a l'hora de treballar i Són molt gestionar, més... molt Sí, més professional. exigents, molt més matxaca. Sí, potser aquesta Molt constància professional. tenim. Sí. Clar, perquè t'acosta tant arribar que una vegada has arribat, tu has de fer la feina, i jo, el que parlàvem abans, de la capacitat de l'esforç i del sacrifici. I clar, si tu ets capaç de fer sacrificar un col·lectiu Exacte. envers d'un objectiu, caram, Ho pot ser bestial. transmets. Jo crec que això es transmet quan ho Evidentment. estàs, Sí, quan ho ensenyes, almenys convençut. jo. Sí. Jo he estat amb nenes del percentatge que parlàvem i sí que és cert que
al veure'm a mi, que jo jugava, que potser també els hi resultava molt més proper que no que fos un noi, potser en aquest sentit. I jo acostar-me a un grup de nenes de 13, 14 anys, que sé una mica per on van els tiros i el que està pensant, i que si ara, i que tonteries vàries que puguin tenir pel cap, potser jo, com que o m'hi havia trobat o sabia més o menys de què parlaven, potser en aquest sentit sí que aquesta edat, jo penso que per elles va ser positiu, perquè veus com un ganxo de dir, ostres, mira, ella està jugant i està a l'equip de Divisió d'Honor i no sé què, i que potser és com un ganxo de dir, ai, veus? I els deia, va, va, creixeu ràpid, que vull que juguem juntes, va. I que potser això també resulta com un ganxo, que després, i que un noi podria entrenar igual les noies d'aquesta edat, sí. Bueno, que necessitaria paciència, per entrenar nenes de 14 anys, però que ho podria fer, igual que jo hagués pogut portar nois de 14 anys. Exacte. Mira, potser no sé, però els nois de 14 anys, potser són... també són difícils, eh? Perquè potser estan a meca edat que no saben què són encara. Però sí, les noies més, sí, eh? Jo sí, tinc nois i noies, i les noies són més punyeteres i més... van amb més, diguem-ho així, malícia, saps? Els nois són més preparat per portar-ho, que tingui. Jo crec que sí, l'entrenador està a capacitat de gestionar-ho. Sí, exactament, sí, sí. Moltes vegades els efectes positius de l'esport transcendeixen el que és el caràcter merament competitiu. Segurament, encara que els mitjans de comunicació a vegades només ens fixem en qui guanya i qui perd, allò que realment és més important de l'esport són tots els valors que porta associats, no? I això suposo que de cara a la gent petitona i als joves és especialment interessant, no? O sigui, educar-los en aquests altres valors de l'esport, del treball en equip, la disciplina... Vosaltres, si un dia arribeu a tenir fills, teniu molt clar que mirareu de que practiquin l'esport, més que res per aprendre tots aquests valors? Sí. Jo, de fet, ja ho faig, perquè la meva, jo en tinc una de 9 anys i ella fa 3 esports. I n'hi ha dos que competeix i de vegades que li ha anat malament i que no ha guanyat medalla o el que sigui, perquè jo de ben petitona li deia, l'important és participar, és que és igual com quedis. I li he ensenyat això, de que no has d'anar a guanyar sempre alguna cosa, alguna medalla, alguna copa, has d'anar a participar, fer-ho bé i el millor que puguis i a demostrar el que has après. Perquè no m'agraden a mi aquestes nenes que si no tenen medalles es fiquen a plorar o que si... No. I a les nenes que entreno també, el mateix. Vosaltres ho heu de fer molt bé i ja està. I el que més ja vindrà. Si hi ha algú bé i si no, pues, entrenar més per fer-ho una mica millor. Sí, tots els valors que repercuteixen a partir d'això és tot el que aprens. Jo estic estudiant arquitectura, per exemple, i crec que m'he vist molt reflectit tot el que havia après a partir de l'esport, com ho podia jo transmetre amb uns estudis que són el dia a dia molt, que requereixen molta constància. Jo crec que en aquest sentit ja, per tot el que havia après, ja m'ha vingut com jo, constància, no sé què, i anar fent, i no perquè no assoleixis l'objectiu a la primera vegada vol dir que no serveixes per allò, no? I tu segueixes, i si realment vols alguna cosa, ho acabaràs fent. Sí. I potser no serà ara, serà una mica més tard, però tot això jo penso que és molt positiu pels nens que estan no sé què, o per després tens un problema i l'enfocaràs d'una altra manera. O... És un aprenentatge per la vida, diguem, sí, només per l'escola, que... no? Sí, totalment. Sí. I a nivell, és que en tots els nivells, tant personal com després en esports en equip, per exemple, es veu molt el tracte que tindràs amb altres persones o un compromís que pot ser tan simple com arribar a l'hora o arribar a no sé què, que veus gent que potser no han practicat esport, que en aquest sentit són més, bueno, sí, ja vinc. I que tu potser tens més constància de dir, no, no, estic aquí, o més compromís, més exigència amb certes coses que et venen donades per tots aquests anys. Carla? Sí, és que al final, a part de tots els triomfs i medalles, i això clar que et queda, i l'alegria de les competicions guanyades, però és que realment el que tu assoleixes, el que t'inculquen, el que tu... és un aprenentatge més per la vida, pel teu futur, o sigui, hi ha coses que tu veus molt lògiques i a la universitat companys teus no... o moments de pressió que a gent li costa més aguantar i tu ja has patit aquesta pressió, ja has competit davant de no sé quantes persones. Coses que tu mateix has assimilat que... jo és el més enriquidor que et queda de l'esport, els aprenentatges, els valors inculcats,
una filosofia, una altra manera. Tot i que a vegades hi ha situacions curioses. Suposo que hi ha pares que apunten els seus fills i filles a practicar l'esport amb tota la bona intenció perquè prenguin aquests valors, però aleshores es comporten de manera incívica tot sovint, insulten els àrbitres o... Això succeeix. Això és futbol. Jo penso que un pare és el pitjor component a l'hora de que un nen, quan està practicant l'esport, potser que a nivell més petit, ai, mira el papi, però després quan veus el teu pare que... O... En el meu cas jo he tingut tota la sort del món, la veritat és que els meus pares sempre m'han apoyat, m'han vingut a veure i mai han dit res, però sí que de vegades veus nens petits, de 10 anys, que té una pressió, el pobre nano, de quan rep la bola, ai, que després el papa em dirà que no ho he fet bé, jo penso que això s'hauria d'intentar tallar d'alguna manera, ja no sé, a nivell doncs, més, bueno, ja de dalt, emprant, de... però sí que és cert que... pressiona en certs casos a un nano que potser arribarà després i dirà jo és que no vull jugar més, no vull. Hi ha una cosa important, l'esport té uns valors molt importants de cara als nois i noies que les practiquen i això els enriqueix com a persones. Persones responsables de gestionar la seva activitat són entrenadors que han d'estar preparats per poder-ho fer. A la Federació Catalana de Futbol el que pretenem és que tothom que està gestionant un grup actiu de nens, estigui com a mínim amb un títol mínim de monitoratge, perquè sàpiguen exactament com s'ha de gestionar aquest col·lectiu. Però també és molt important l'entorn. Nosaltres ens hem plantejat, estem plantejant de fer cursos per pares l'any que ve. Això ja és al·lucinant. Sí, no? Sí, ja no és, però pensa que quan a un pare li has de dir com s'hauria de comportar, ja hi haurà gent que als 5 minuts de veure ja se'n va. Perquè sap que ell no és així. O sigui, pensa que ja hem passat un vídeo que es veu un entrenador dirigint un equip i darrere dos pares corrents per la grada amunt i avall dient-li al nen, al seu fill, ponte aquí, ponte allà, posa la i el nen va boig i al final sap si para... Que et diu blanc l'entrenador, negre el teu pare... Sí, i... amb qui? Perquè clar, quan després... Ara què? Que ho pensa, ara quan acabi el partit quan el meu pare em mata. Quan acabi i arribi a casa i em digui blanc... Que... Clar, perquè està al cotxe dient-li, no, has fet això, has fet allò... Penso que el problema és la poca cultura educativa que tenen moltes persones de l'entorn d'aquell nen. Deixa'l fer esport. Una altra història és la competició, el tema arbitral. És lamentable que hi hagi persones que perdin la compostura, que tinguin tan poca educació i que facin servir aquests... siguin tan ruïns de fer servir aquestes paraules tan gruixudes en un entorn de nens. Sí. Per favor. Sí. Pero paraules de matalo i ja fa-li la cabeza i coses d'aquestes. Que no passe, dale una patada, home, per favor. Això m'agafa aquest tio i dius, escolta'm. És indignant. M'entens? Què pretens? Què estàs dient? Però això ja són els valors que se'ls dona a casa. Ja no són els de l'esport, són els que li inculques al nen ja de petit. I tu si ja no li inculques uns valors, ja només per sortir de casa, i anar a l'escola, quan fa esport, doncs imagina't. I després també una altra cosa que influència molt són el que veus a la tele. Bueno. Si tu veus que hi ha jugador que fa allò, i penal, o una jugada, una falta, el nen té tendència a imitar. Imiten, estiren a terra. I fan un gol i corren igual, i vull dir, això encara és positiu. Però clar, quan li fan una patadeta o alguna cosa i tira a terra com si l'hagués matat, s'aixeca, no passa res. M'entens? Tu pateixes, sí. Aquest nen l'ha matat. Però clar, és una mica... És el que veu, i en nens... I sí, potser els pares, ai, l'apuntem sense cap pretensió, que s'ho passi bé. I el pare que ha dit que s'ho passi bé està allà... I dius, home, vols dir que la teva pretensió és que s'ho passés bé? A vegades amb els àrbitres que inviten nois, partits de noies, detecto, perquè n'he vist molts de partits, i... A vegades detectes que ella diu, no, us fareu mal, entens, l'àrbitre. Primer adverteix i no és tan contundent, reprimeix una mica la intenció i tal. No? Però vull dir, les noies amb aquest aspecte del futbol en concret potser no van amb tanta malícia com es van les noies. Però ja comença a haver lios. Però bueno, que no és tan quotidià. No és tan quotidià, hi ha més de respecte dintre de l'activitat. Ens queden 4 minuts de programa que m'agradaria per fer una darrera ronda d'intervencions, en les quals, si ara tinguéssiu aquí el president Mas, l'alcalde Ballart, el senyor Rajoy,
Què li demanaríeu de cara a que l'esport femení tingués la presència i els mitjans que mereixeria? Si haguéssiu de concretar, fer peticions concretes... Home, li demanaria moltes coses, però de l'esport femení en concret... jo penso que necessitem més ressò en aquest sentit i que potser si es tracta de base i que si ja ho notem com, o es tracta amb més naturalitat que les noies que juguen, que competeixen, que tot ja vindrà més rodat, que si hi ha una discriminació ja des de base ja no incita, o que aquest tant per cent s'hauria de treballar, pues que d'alguna manera es reduís, i com podem... Vale, tenim el problema, i està claríssim. Pues, ostres, com trobem la manera de solucionar-ho? Penso que això seria clau, de dir, de reduir aquest percentatge, i llavors moltes més noies arribarien a dalt i tot seria més natural, ja vindria més rodat. Carla? Sí, jo una implicació, un seguiment als esports femenins i igual als esports menys considerats, que no només futbol i futbol masculí, sinó que tots els esports, hi ha esportistes que entrenen cada dia, que sacrifiquen, que lluiten, que s'impliquin, que empatitzin amb tots, tant amb els homes, amb les dones, amb esports més grans, més petits, amb tot. Implicació, sobretot. Carme. Home, jo primer els demanaria que es fiquessin d'acord entre ells, amb tot en general, i un cop facin això, pues que hi hagi una igualtat total entre homes i dones i això, el mateix, que s'impliquin una miqueta més perquè tots els esports són importants, però a part de que tots els esports són importants, el sexe també és igual d'important, vull dir, noies i nois, i que cadascú, a partir d'aquí, cadascú que faci el que pugui fer en el nivell, en el diferent sexe, m'entens? Els nois ho fan el millor que poden i les noies el millor que poden, però que hi hagi igualtat. Sí. Ja està. Albert. Jo li demanaria... Bueno, jo en principi li demanaria amb el Alfredo Vega, que és aquí el regidor de Terrassa, que seguís col·laborant com està fent amb el futbol femení, que tot el que li demana fins ara ho hem anat fent i hem anat col·laborant i estic molt content per aquest aspecte. M'agradaria també demanar-li al secretari general d'Esport, en Joan Tibau, que ja hem tingut alguna relació i hem fet... agrair-li el congrés que es va fer d'esport femení, que es va fer recentment, la primera edició, que va vindre la Núria Capelles, i va estar molt bé, i crec que això és un precedent, i és la primera edició, que se'n faran més, i com vam parlar amb el secretari general d'Esport, de potenciar l'esport femení. Jo, lògicament, defensaré el futbol, però jo li diria que potenciés tot l'esport en general de Catalunya, en tots els aspectes esportius, de totes les activitats, i que ajudés i que intentés que les escoles de tota Catalunya estiguessin en contacte amb les federacions per poder aconseguir que les noies puguin fer l'esport que elles vulguin i que puguin anar a practicar l'esport que creguin convenient que hagin de fer, i que una vegada hagin decidit l'esport que hagin de fer, que se'ls pugui donar la possibilitat de que els clubs, les persones que estiguin implicades en l'esport, puguin recollir-les i acollir-les, perquè al final el que intentem és que les noies puguin fer l'esport que sigui, el que vulguin elles. Que ningú els digui no pots venir perquè no hi ha plaça, o perquè aquí no ho fem això. Per això els ajuntaments, les regidories, des de Terrassa es fa, però jo demano que totes les regidories de Catalunya s'acullin amb el que és la Secretaria General de l'Esport de Catalunya, perquè jo no demanaré res més que Catalunya, i que és el que em pertoca a mi, i per tant anéssim a buscar la màxima participació de les nenes. Molt bé, doncs hem arribat als compassos finals d'aquest programa. Gràcies a tots per acceptar la nostra invitació. Gràcies, senyor Montull, per la tasca que desenvolupeu des de la federació. Gràcies. Felicitats a vosaltres tres pels vostres èxits, que són molt notables, i molta sort també en els vostres propers compromisos. Gràcies fins una altra. Gràcies. I a tots vostès també els agraïm la seva intervenció. Els emplacem a una nova edició de La Talaia. Serà la setmana vinent, al mateix dia, a la mateixa hora.